Bueno, bones, jo som en Jaume Cerdà, president de l'Associació de Músics, i enguany ara aquest mes de març hem obert un nou període de quotes, tant per músics com per no músics, ja que enguany volem implantar una nova figura, que és la figura d'un mecenes de l'associació, que l'associació va néixer ja fa molts d'anys per gestionar aquests locals que tenim aquí, i en principi sempre hem fet feina amb músics, gestionant locals i generant cicles i concerts perquè la gent pugui exposar els seus projectes, però enguany volem obrir una nova via, que és la via d'un mecenes, que està pensada per gent del poble, que no necessàriament sigui música, i vulgui venir a gaudir de les activitats que farem aquest 2023 a l'Associació de Músics. Que en principi tornarem a repetir el dimarts de Can Escherrinxo, que va ser un cicle de concerts de juliol i agost aquí, d'aquesta petita placeta que ens hem fet aquí. A la novetat d'enguany, que ja no només seran concerts, sinó que aquests concerts sempre aniran acompanyats de tallers. Per exemple, el vespre que hi hagi rock, farem un School of Rock per nens, o quan tinguem concerts de jazz, farem tallers d'improvisació, i tot pensat una mica que l'associació de músics ja no només facin concerts perquè els músics es posin en el seu projecte, sinó també generar un retorn cap al poble, que al final és el que li devem tot el que tenim. Ara per juny, dia 21 de juny és el dia de la música, que enguany el celebrem dia 21, el que passa és que ja un dimecres, per tant farem un cap de setmana anterior també concerts, que crec que és de 7 i de 8, dissabte i diumenge. Tenim pensat per el diumenge fer una Big Band que ja vam fer l'any passat de nens, no només de nens de l'Escola de Música de Pollença i del municipi de Pollença, sinó també d'altres associacions musicals, com per exemple l'Estat de Manacor. I l'idea és una mica generar sinergies entre la gent més jove o més petits perquè puguin començar a conèixer-se entre ells i que en un futur se generin projectes. Des d'aquest punt de vista també volem, enguany ens agradaria que el concert sigui un concert de solistes del Lotes, també, una mica per llevar aquesta masculinitat que no ens enginem, és un poc per tot dins el món de la música, i començar a generar referents femenins. Per tant, aquest concert de Big Band també seran solistes femenines, i també per dir de la música generen tallers d'improvisació, de música per nens petits. I l'idea d'aquesta figura d'un mecenes és un poc això, que puguin accedir a totes aquestes activitats de forma gratuïta. Els socis que no siguin mecenes, evidentment tindran una petita entrada. I després també repetirem el dimarts de Can Escherrinxo, com he explicat abans, que aniran acompanyats també de tallers o de matins, o el mateix dia del concert, sempre tallers relacionats amb el tipus de música que se faci aquell vespre. I sobretot pensats perquè puguin ser aptes per tota la gent del poble, no només per la gent que se dedica a la música, sinó també per la gent que vol aprendre a disfrutar-la d'una altra manera i tenir un esperit una mica més crític i una vida una mica més educada. Jo crec que a Pollença tenim molta sort, perquè la veritat és un municipi que, inclús en pandèmia, de pensar que nosaltres en pandèmia des de l'Associació de Músics vam fer uns 70 o 80 concerts ja d'estiu, en els cicles de música desconfinada. I això va servir també per mantenir molt viva la flama de la música a Pollença. Nosaltres aquí tenim 6 locals d'assaig, que actualment hi ha una trentena de grups assajant aquí, més tots els socis músics que no tenen local però que sí formen part de l'associació. I jo crec que culturalment som un municipi que no ens podem queixar massa. També crec que hem de fer una feina pedagògica moltes vegades d'anar a veure música també, no només de fer-la. Des d'aquest punt de vista l'associació també repetirem els descomptes que teníem l'any passat. L'any passat vam fer un conveni en sons de nit, per el qual tots els socis de l'associació tenien un 2x1 a les entrades, un conveni amb l'Ajuntament perquè se pugui accedir al Festival de Música Clàssica, i en general a tots els actes que se sustenten una mica en doblers públic dins un municipi, mirar que els socis de l'associació tinguin avantatges per poder-hi accedir, ja que fa una mica
de pena i és una mitja trist moltes vegades veure que tenim tant de concerts i vas i no hi ha músics escoltant, no? I al final això és un llenguatge i com més en sentis i més coses diferents escoltis, més enriquidor també serà el teu discurs. I això crec que és molt interessant. Els mecenes també tindran tots aquests avantatges. I bueno, recordar això molt important, per fer-se soci hem habilitat un mail que se diu sosisamp2023@gmail.com, sosisamp2023@gmail.com. A aquesta adreça basta la gent que estigui interessada, tant socis que ja tinguem i vulguin renovar la quota, com aquesta nova figura de mecenes, que escriguin i els contestarem molt amablement, els enviarem un formulari molt bo d'omplir, totalment digitalitzat, i allà ens especifiquen si són un soci en el local, un soci sense local, o si volen ser mecenes, i els respondrem i fent un ingrés a Colònia d'una quantitat totalment irrisòria podran formar part de la nostra gran família.